Bon vespre a tothom i gràcies per assistir, gràcies per la vostra presència en aquest acte, amb el que presentem els Països Catalans i fem la promoció aquí als Països Catalans d'aquesta campanya internacional Free Otegi, llibertat per l'Arnaldo Otegi, que, com és obvi, i no podia ser d'una altra manera, reclama i reivindica l'alliberament immediat de l'Arnaldo Otegi, injustament empresonat a Logroño per l'estat espanyol. Presentar aquest acte en nom i en representació del CIEMEN a mi em genera sentiments diversos i plantejaments diversos. En aquesta breu benvinguda introducció només en compartiré alguns. En primer lloc, em genera un sentiment d'indignació, de ràbia, de ràbia sincera, d'indignació profunda, pel fet que ens ocupa, que ens aplega avui en aquest acte, i que és aquest empresonament ja llarg, insuportable, insostenible, de l'Arnaldo Otegi. Un mes de tants, de tantíssims, empresonaments absolutament injustos, injustificats i il·legítims per raons estrictament polítiques i que formen part d'aquesta política de l'estat espanyol de negació a qualsevol mena de diàleg, de negociació, de solució política als conflictes polítics que hi ha a l'Estat i que opta estrictament per la resposta repressiva de conculcació de tota mena de drets civils, de drets socials i de drets polítics. Però és que resulta que l'Arnaldo és un més de tants, però és algú ben especial, portaveu de l'Esquerra Abertzale, i precisament una de les persones que han liderat el procés de pau a Euskal Herria, una de les persones que ha liderat i promogut aquest procés unilateral de desarmament, de finalització del cicle de lluita armada, de desmilitarització del conflicte a Euskal Herria per entrar en una fase plenament política de resolució del conflicte. Doncs bé, paradoxalment, aquesta persona que conjuntament amb altres lidera i promou aquest procés de desarmament, de desmilitarització i de pau, precisament és a la presó acusada de terrorisme. Crec que això denota molt clarament la naturalesa, l'ADN d'aquest estat espanyol i és una de les causes i motivacions, entre moltes altres, que ens fan unir-nos, en aquest cas, amb l'Arnaldo Otegi i amb la gent que ell representa, amb l'objectiu comú i compartit de marxar el més aviat possible d'aquest estat espanyol i començar el nostre propi camí com a països lliures. Bé, aquest era el primer sentiment d'indignació, de ràbia per haver de fer avui aquest acte, per tot el que significa, però també de satisfacció, d'emoció, de commoció pel fet de fer-ho per l'Arnaldo, per ell mateix, per qui és i per qui ell representa i per totes les persones que, com ell, estan patint presó injustament a les presons de càstig de l'estat espanyol, lluny del seu país i lluny de les seves ciutats i lluny de les seves famílies. També, en tercer lloc, el sentiment de coherència, perquè una vegada més el CIEMEN torna a estar absolutament compromès i implicat amb la defensa dels drets nacionals, dels drets civils, dels drets polítics, a tot arreu, a totes les nacions sense estat, també a Euskal Herria, com hem fet sempre, com fem sempre i com seguirem fent sempre. I en últim lloc, també dir-vos que esperem, humilment, modestament, que aquest acte, que aquesta campanya que avui iniciem aquí, efectivament contribueixi, sigui un petit gra de sorra, a avançar en el procés de solució política al conflicte del País Basc, de solució democràtica, de solució negociada, i que sigui un petit gra de sorra al procés d'alliberament nacional dels nostres pobles. Sincerament, espero que aquest petit gra de sorra d'aquest acte d'avui contribueixi a tot això. Sense més, també agrair a tothom que heu signat el manifest que ho heu fet. Veig aquí algunes de les persones que l'heu signat. Us agraeixo doblement també la vostra presència. També la presència de la companya de l'Arnaldo i del seu fill, que després pujarà a la taula per prendre la paraula. Bé, les altres dues persones que estan a la taula no necessiten presentació, però la faré, perquè no la necessiten, però la mereixen. Maripil. Això mateix, la Gabriela Serra, per un cantó,
una persona de referència a casa nostra i també a nivell internacional en la lluita pels drets humans, pels drets socials, pels drets civils, pels drets polítics, sí, és així. Una persona històrica, present i en futur, no? Que sempre hi és, de les que sempre hi són i sabem que sempre hi seran, i que també en els moments difícils i en els moments en què això ha implicat pagar un alt preu, doncs també ha estat al capdavant de la defensa dels drets polítics i dels drets socials i de la lluita antirepressiva a Euskal Herria, amb el David, amb el Ricard i amb tota la gent que han constituït aquí, amb la col·laboració del CIEMEN, la plataforma en defensa d'Euskal Herria, en moments especialment difícils i complicats i en què això no era gratuït, per tant li agraeixo la presència. I també a l'August Gil Matamala, advocat, jurista, també una persona de referència en l'esquerra independentista i de referència en la defensa dels drets humans i dels drets civils i dels drets polítics, gràcies al qual hem guanyat algunes causes a l'estat espanyol. Per tant, esperem que ens segueixi acompanyant en aquesta lluita constant, tenaç i continuada en la defensa dels nostres drets polítics. Sense més, passo la paraula a la Gabriela, que seguirà en la conducció de l'acte. Arnaldo Otegi, born on July 6, 1958 in Elgoibar, a small town in the Basque province of Gipuzkoa, is the Secretary General of the pro-independence party Sortu. He is currently held in the prison of Logroño under prisoner number 871900510. From 1998 onwards, Otegi took part in all the negotiation attempts to resolve the conflict. He took part in the 1998 Wazara Garazi process, was tasked by Batasuna to present its new peace proposal, Orain Huria Orain Bakia, in 2004, and was part of the party negotiation team in the subsequent talks amongst Basque parties, both in Loyola and Geneva, during the 2005 to 2007 peace process. Just 3 days after the collapse of the peace process in June 2007, Arnaldo Otegi was arrested and sent to jail. When he was released from jail in August 2008, Otegi worked tirelessly with a small group of people to get the pro-independence movement and key people within Basque society behind a renewed peace strategy. In October 2009, he was arrested again while preparing this new peace initiative. Spanish military police stormed the headquarters of the Basque trade union LAB in Donostia, where Otegi and several members of the party leadership were preparing the debate process for their new peace proposal. More than 50,000 people took to the streets of Donostia to demand their release. The core of this strategy is the unilateral commitment to exclusively peaceful and democratic means, to peacefully build popular support among Basque society and internationally, and to insist that all sides of the conflict accept the democratic will of the Basque people and put an end to violence. One of the main milestones for the current process was the International Conference to promote the resolution of the conflict in the Basque Country, also called the Conference of Ayete. The conference took place in the Palace of Ayete on the 17th of October 2011. After the conference, Kofi Annan, Gro Harlem Brundtland, Bertie Ahern, Jerry Adams, Pierre Jox and Jonathan Powell presented the Ayete Declaration that was subsequently endorsed by Tony Blair, Jimmy Carter and George Mitchell. The declaration made 4 recommendations for the resolution of the conflict. But as a consequence of the long conflict, some 500 Basque citizens are still held in Spanish and French prisons. During the confrontation period, this collective suffered a number of exceptional measures, including automatic rejections of parole, dispersal, keeping prisoners dispersed and as far as possible from their places of origin, and obstacles to getting medical treatment and legal assistance. They were also subjected to communication limitations and have been isolated in solitary confinement. In September 2011, while the peace strategy unfolded, the Spanish Special Court Audiencia Nacional sentenced Arnaldo Otegi to 10 years imprisonment. The Supreme Court reduced his sentence to 6.5 years. The Constitutional Court ratified this decision in July 2014 in a much disputed decision in which 5 out of 12 court judges dissented, asking for his release.
his legal counsel announced an appeal to the European Court of Human Rights. During Sortu's founding Congress early in 2013, Arnaldo Otegi was elected as Sortu's Secretary General, and the position left vacant while he is in prison. Penso que el curt vídeo que hem vist ja explica tot i ens dona la raó de per què estem aquí, no? Jo crec que mirat el temps, mirat tot el que ha succeït, mirant com estan tots els moviments que s'estan fent des de l'estat espanyol, el clam de justícia, el clam de llibertat i el clam a favor de la llibertat d'Arnaldo Otegi i dels presos bascos i de les preses basques és un acte de sensatès, no només de justícia, sinó de sensatès i d'humanitat, no? De fet, avui estem aquí reunits per llegir-vos i per compartir amb vosaltres aquesta campanya internacional de la que ens parlava, si trobo el paper, el trobaré en algun moment, ara l'he trobat, de la campanya internacional desenvolupada per demanar la llibertat d'Otegi i dels presos bascos, no? Campanya internacional que té origen fa uns quants anys a partir de la trobada de la Conferència de Brussel·les, de la Declaració de Brussel·les, on un grup de personatges, de persones importants, sobretot persones premis Nobel de la Pau, van ser capaços d'endegar aquesta campanya i voler-la estendre i fer-la àmplia, no? Es planteja que siguin quins siguin els nostres orígens partidaris, d'espais, d'àrees culturals, de drets humans, del que sigui, siguem conscients que ha arribat un moment en què per sobre de tots els nostres possibles plantejaments de sortida n'hi ha un que és important i que és bàsic, és dir, davant de la malignitat absoluta del govern espanyol i part del govern francès per entomar el tema de la pau i la negociació a Euskadi, davant del no reconeixement en absolut de tots els esforços que una part importantíssima del poble basc, una part importantíssima de les forces polítiques basques de l'esquerra Abertzale han fet precisament per dignificar la llibertat del seu poble i sobretot també perquè davant de l'absoluta ceguera i l'absoluta sordera respecte als drets dels presos i de les preses i sobretot i al mateix nivell d'importància dels drets i de la dignitat de tots els familiars dels presos i de les preses basques, no queda altra sortida que endegar, que continuar, perquè no s'engega res, es continua, no? Continuar amb aquesta campanya a favor d'aquests objectius clars i punyents, no? És curiós, és dramàtic, és absolutament inacceptable que 4 anys després que ETA parés la seva activitat i, per tant, acabés amb la via armada, ens trobem en una situació encara pitjor en el País Basc. Si bé aparentment, políticament, si bé per part del país, dels membres del poble basc s'han fet esforços, no així per part del govern espanyol, no així per part del govern francès. Avui ens trobem en una realitat on els nostres presos, els presos del País Basc, per tant els nostres presos també, estan en pitjors condicions de les que estaven i estan en pitjors orientacions de les que podien estar i estan en pitjors previsions de les que podíem tenir un any enrere, no? Per això hem pensat que valia la pena endegar aquesta campanya també a casa nostra. Sempre hem estat a prop del poble basc, sempre hem estat a prop de les llibertats i dels drets d'Euskadi i, per tant, és un pas més en aquest camí. Per això, aquest manifest que molts, com deia el Carles, molts de vosaltres heu ja signat i que fora de les primeres signatures que en tenim, sempre té d'haver algú que comenci signant, pensem passar i divulgar perquè molta altra gent, molts altres companys i companyes pugueu fer costat amb aquesta situació. Us passo a llegir el document. Diu, ja fa 5 anys que el moviment independentista basc va obrir un profund debat sense precedents que va concloure amb una aposta inequívoca per vies exclusivament pacífiques i democràtiques, renunciant a la violència amb la seva reclamació del respecte a l'autodeterminació del País Basc i amb una disposició nítida a tancar totalment, mitjançant la paraula i el diàleg, el llarg conflicte violent que ha assolat la regió des de fa dècades. A l'octubre del 2011, ETA responia positivament a la crida realitzada des de la Conferència Internacional d'Aiete, Sant Sebastià, que li demanava el cessament definitiu de la seva activitat armada de més de 50 anys i l'obertura d'un procés de diàleg.
El Premi Nobel de la Pau, Desmond Tutu, va assenyalar Arnaldo Otegi, al seu dia portaveu de Batasuna i avui secretari general de Sortu, com el líder d'aquest procés de pau. Efectivament, Otegi va ser el dirigent més destacat entre aquells que van propiciar en les forces independentistes el debat sobre la necessitat d'apostar per la paraula per a la solució de tot conflicte. La seva aposta per vies exclusivament pacífiques i democràtiques va ser resposta amb el seu arrest a l'octubre del 2009 i amb la seva condemna posterior a més de 6 anys i mig de presó per pertànyer a l'organització política Batasuna, il·legalitzada prèviament pel govern espanyol. Malauradament, la fi d'activitat armada d'ETA, que ha mostrat la seva disposició a un procés de desarmament i de diàleg i reconciliació que tingui en compte el mal de totes les víctimes, no ha comportat encara resposta positiva per part de l'estat espanyol. Arnaldo Otegi, el cas del qual ha estat reconegut davant del Tribunal Europeu de Drets Humans, es troba en una presó espanyola allunyat dels seus familiars i amics. Així estan també prop de 500 presos bascos relacionats amb aquest conflicte, dispersats en presons llunyades al País Basc, freqüentment incomunicats. Aquesta realitat provoca, a més, un càstig afegit als seus familiars, abocats a recórrer llargues distàncies per poder visitar-los. Davant d'això, demanem la llibertat immediata de l'home que va saber arriscar per la pau i la democràcia, de qui va apostar per la paraula quan semblava que ningú ho faria. El seu alliberament i el final de la política d'allunyament, com a pas previ a l'excarcelació ben aviat dels presos bascos, són passos necessaris per poder assolir una pau justa i duradora a la regió. Per humanitat, per justícia, perquè creiem en una solució sense vencedors ni vençuts, perquè apostem per la pau. Per això demanem la llibertat per Arnaldo Otegi i el trasllat dels presos al País Basc. Els primers signants, August Gil Matamala, Antoni Batista, Gemma Calvet, Jordi Sánchez, David Minoves, Toni Comín, Josep Maria Terri Cabres, Isabel Clara Simó, Màrius Serra, Carme Riera Jordà, Josep Cruanyes, Lluís Llach, Sergi López, Rita Marzoa, Narcís Comadira, David Fernández, Joan Tardà, Ricard Gomà, Víctor Tarradellas, Jaume Sens, Arcadi Olivera, Julià de Jòdar, Montserrat Carulla, Jaume Cabré, Armand de Fluvià, Aureli Argemí, Ricard Viralagut, Carla Riera, Gabriela Serra, Jordi Muñoz, Joan Subirat, Jaume Botell, Eva Serra, Vicent Partal, Feliu Ventura, Jaume Mateu, Maria Suau, Margalida Ramis, Miquel Àngel Lleuger, Míriam Acevillo, Mateu Morro, Tomeu Martí, Laia Climent, Carme Arenas, Jordi Armadans i Xavi Sarrià. Tots ells són els primers, n'han de venir molts més. Passo la paraula a l'August, que l'ha presentat força bé el Carles, però jo voldria afegir una cosa més. Quan jo veig a l'August, i a ell no li agrada que li digui, però veig un ser benigne, veig una persona que jutja amb justícia. Això vol dir benignitat. Jutja amb justícia. I és un home que jutja amb justícia. I a part de ser un home que jutja amb justícia, és amic nostre. I és amic de totes les causes, no perdudes, sinó les que costen guanyar. Amic de les causes que costen guanyar, però que moltes les acabem guanyant, com ha dit el Carles. I les que perdem, continuarem insistint, perquè només la mort ens fa desistir d'allò que volem aconseguir. Gràcies, August. Tens la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, al CIEMEN per donar-me l'oportunitat de participar en aquest acte, que em motiva extraordinàriament, i el Carles i la Gabriela per les carinyosíssimes paraules, a la vegada que immerescudes, que m'acaben de dedicar. I deixeu-me entrar ja en matèria, perquè els prolegòmens sempre són cansats. En primer lloc, crida l'atenció, vull dir que he pogut comprovar que el manifest que s'acaba de llegir l'estimada Gabriela és ja el quart que signo demanant la llibertat d'Arnaldo Otegi des del seu empresonament l'octubre del 2009. També em consta, i ho hem vist reflexat en el vídeo i en tot el que s'ha dit fins ara, la enorme quantitat d'actes, manifestos, manifestacions que en els més diversos àmbits s'estan produint en el mateix sentit i en el qual han participat eminents personalitats internacionals, com hem vist. Penso que l'amplitud d'aquesta campanya, l'enorme amplitud que està prenent aquesta campanya,
no ens ha de sorprendre. El cas Otegi és un monumental escàndol jurídic i un monumental escàndol polític. En la meva condició ara de jurista em limitaré en tot cas a fer algunes consideracions breument de caràcter jurídic sobre el cas que ens ocupa. És una visió, evidentment, parcial. Es pot parlar del tema Otegi, dona per tocar molts aspectes diversos, però em sembla que em toca a mi fer alguna consideració jurídica, i ho faré procurant fer-me entenedor, i en tot cas m'excuso per endavant si he d'utilitzar algun tecnicisme, i si algú després creu necessari que se li expliqui o se li aclareixi algun concepte, doncs ho faré amb molt de gust. Tenim, doncs, que Arnaldo Otegi està complint en aquests moments una condemna de la secció quarta de l'Audiència Nacional de 16 de setembre del 2011, que el va declarar culpable, juntament amb 4 altres companys, del delicte de pertinença a organització terrorista. Aquesta sentència, la primera condemna, va ser de 10 anys, com s'ha dit aquí. La sentència va ser recorreguda en cassació al Tribunal Suprem, que la va rebaixar a 6 anys i mig, en virtut de que la primera sentència de l'Audiència Nacional l'aplicava una condició agreujant al delicte de pertinença a banda armada, que era el caràcter de dirigent. I sobre aquest punt el Tribunal Suprem això ho va suprimir, però el Tribunal Suprem en la seva sentència va mantenir intactes tota la relació de fets i les fonamentacions jurídiques de la sentència inicial. També vull destacar que en la condemna finalment, a part dels 6 anys i mig de presó, també incloïa la inhabilitació especial. Això és una cosa que té importància pel que més endavant direm. La inhabilitació especial per exercir el dret de sufragi passiu i per ostentar qualsevol càrrec públic durant el mateix temps de compliment de la condemna principal, és a dir, els 6 anys i mig. Des d'ara vull afirmar clarament que en cap moment d'aquest procés, que coneixem també com el cas Bateragune, ni en l'acte d'acusació del Ministeri Fiscal, ni en els 144 folis que té la sentència de l'Audiència Nacional, apareix cap imputació als acusats d'haver participat en actes de violència terrorista, ni enlloc, tampoc, se'ls atribueix haver-se integrat en l'estructura orgànica de la banda armada ETA. No hi ha, en l'acte d'acusació, no hi ha en tots els fets provats de la sentència ni una sola referència que vinculi els acusats amb atemptats, amb la tenencia d'armes, d'explosius, ni amb cap tipus d'actuació violenta. Les seves imputacions es basen exclusivament en activitats polítiques que han exercit de forma pública i notòria i en l'àmbit de la reivindicació dels drets nacionals del poble basc. Com s'explica, doncs, una sentència, una condemna d'aquesta gravetat, una imputació com la d'integració en banda armada sobre aquesta base? Per contestar aquesta pregunta ens cal situar el present cas en el context d'una línia jurisprudencial seguida en l'Audiència Nacional en aplicació del que s'anomena la doctrina Garzón, que serà el punt central de la meva intervenció i que m'agradaria explicar-ho de forma que ho entengui tothom. He de dir també que no totes les seccions o sales de l'Audiència Nacional, no tots els magistrats que composen l'Audiència Nacional
han seguit aquesta doctrina i aquesta línia jurisprudencial. Però sí, en canvi, he de dir que la majoria ho ha fet, i molt especialment la secció quarta de l'Audiència Nacional, presidida per doña Ángeles Murillo, que és la persona que va presidir precisament el tribunal en la sentència que ens ocupa. Aquesta línia, aquesta interpretació jurisprudencial arrenca de la sentència del Tribunal Suprem del 19 de gener del 2007 contra les organitzacions juvenils Jarrai, Aica i Segui. Té el seu punt culminant en la sentència de 19 de desembre de 2007 dictada en el macrosumari 18/98 i és ratificada en el cas Bateragune que ens ocupa i posteriorment encara en les sentències condemnatòries contra Gestores Pro Amnistia i Escatasuna, entre d'altres, entre moltes d'altres. Tots aquests processos tenen un punt d'arrencada comú, que és les diligències d'investigació obertes pel jutge Baltasar Garzón ja des de finals dels anys 80 del segle passat i que se centraven, tenien com a objecte l'espai polític, la totalitat de l'espai polític que designem, que coneixem com Esquerra Abertzale. Aquestes investigacions estaven encaminades a confirmar, a verificar una tesis que el mateix Garzón va descobrir en un atac d'il·luminació, en un moment d'il·luminació, i que va descobrir intuïtivament, o sigui, va fer un acte quasi d'il·luminació divina, que tot el que es movia en aquest àmbit, en aquest espai polític de l'Esquerra Abertzale era o estava destinat a arribar a ser ETA. I això encara, i per més que actués tot aquest espai, aparentment dintre de la legalitat i en l'exercici pacífic dels drets democràtics fonamentals. Escoltem les paraules del propi Garzón en una resolució seva de 7 d'octubre del 2007. Diu així: el entramado terrorista liderado por ETA actúa con vocación fagocitadora y depredadora de todo el espectro conocido como Izquierda Abertzale. Esta tendencia expansiva, bajo los auspicios de ETA, es evidente, que és un fet ja que es dona com evident i, per tant, no cal ni demostrar-ho ni provar-ho. Y puede producir efectos en otras organizaciones a las que eventualmente puede colonizar y respecto de las cuales podrá actuarse, en su caso, en el momento en que haya indicios bastantes para ello. És, com podeu veure, la teoria de la contaminació terrorista que postula la criminalització de tota una opció política, en aquest cas l'Esquerra Abertzale, i per tant dels seus membres i simpatitzants, independentment de la seva actuació personal concreta. La doctrina Garzón es fonamenta en una concepció expansiva dels delictes de terrorisme i de pertinença o integració a banda armada absolutament aberrant. Segons aquest plantejament, qualsevol actuació, en principi emparada per la legalitat vigent, però que es produeix en l'àmbit que el propi acusador designa com l'entorn social d'ETA, dir que qualsevol activitat que es produeix dintre d'aquest àmbit designat prèviament per l'acusació com entorn social d'ETA resulta motiu suficient per a considerar-lo constitutiu d'un delicte d'integració en l'organització terrorista, sense que sigui necessari establir ni tan sols
la connexió material d'aquestes activitats amb la pròpia banda armada. Això significa, sens dubte, la fallida del principi de responsabilitat personal en l'acció punible que regeix qualsevol sistema penal civilitzat. Principi que semblava definitivament assumit per la doctrina i per la jurisprudència espanyola amb la sentència del Tribunal Constitucional 199 del 1987, que deia de manera clara i terminant que exigia per la tipificació del delicte d'integració en banda armada una relació directa de l'imputat amb l'organització i amb les activitats delictives violentes d'aquesta. És a dir, no n'hi havia prou en tenir en què se li pogués provar a l'imputat una relació directa amb l'organització, sinó que a més calia una relació amb les activitats violentes de la banda per tipificar una conducta com integració en banda armada. La doctrina Garzón, que la va començar a aplicar ell mateix en la seva condició de jutge d'instrucció del Central número 5, en els famosos autos de mesures cautelars que va utilitzar de manera desmesurada i que van significar en la pràctica la desaparició de diaris i publicacions com Egin, com Euncària, la desaparició i la supressió de nombroses entitats i associacions en el País Basc, entre elles l'associació municipalista Udelvitza, suprimides i eliminades molt abans, com una mesura cautelar, molt abans de ser jutjades i de ser condemnades. Doncs està clar que aquesta doctrina va ser rebuda amb entusiasme, immediatament adoptada per les més altes instàncies repressives de l'Estat, que van trobar en l'impetuós jutge Estrella l'instrument idoni per trencar les limitacions garantistes del dret penal vigent que limitaven, que s'aplicaven a la repressió penal del terrorisme. Era important, precisament, aquesta doctrina, permetia acabar amb una sèrie de normes restrictives, garantistes, limitatives, de les facultats punitives de l'Estat en el terreny de la tipificació material dels delictes i del procediment per perseguir-los. La doctrina Garzón donava una aparença de cobertura jurídica a la guerra total i sense contemplacions contra ETA i, a la vegada, servia a la voluntat política de l'Estat d'anihilació de l'independentisme basc en totes les seves manifestacions. La sentència del Tribunal Suprem que he mencionat abans en el cas Harray és un primer pas en l'acceptació pels tribunals de la doctrina Garzón, de la tesi de Garzón, en proclamar que tot aquell que actua independentment dels mitjans utilitzats, amb els mateixos objectius polítics que d'ETA, és a dir, a favor de la independència d'Euskadi, ha de ser necessàriament d'ETA. S'obria, doncs, la porta al concepte que, i sempre hi ha els aspectes grotescos que en aquests temes tan penosos, s'obria la porta a dir que el concepte del terrorisme desarmat. El pas següent serà la sentència del macrosumari 1898, que va molt més enllà. L'Audiència Nacional es converteix en un laboratori jurídic que construeix noves i originals figures delictives, com les que jo he anomenat en algun moment terrorisme pacifista o el terrorisme que s'ignora, és a dir, el terrorista que no sap que és terrorista. És una figura molt interessant i molt consolidada, com veiem.
Les entitats, associacions i mitjans de comunicació incriminats en aquella causa, segons la sentència de la senyora Ángeles Murillo en el macrosumari 1898, totes aquestes entitats no són més que un desdoblament d'ETA, que ocupa mitjançant aquestes entitats que són directament creades per ETA o dirigides i controlades per ella, espais d'aparent legalitat on es desenvolupen les activitats al servei de la banda. Això permet, evidentment, la criminalització de les mateixes, de tot aquest conjunt d'entitats i associacions, i afecta per contaminació a organismes perifèrics i fins i tot aliens a la pròpia esquerra abertzale, ja que es dona el curiós resultat en la sentència aquesta del 1898, en aquesta causa concreta es dona el resultat que es condemnen com etarres persones totalment i reconegudament al marge de la ideologia abertzale. Bé, està clar que convertir activitats que són estrictament pacífiques i en principi emparades en l'exercici dels drets fonamentals de reunió, d'expressió, d'associació o de participació política, convertir tot això en matèria delictiva i tipificar-ho com integració en banda armada no és fàcil d'argumentar jurídicament ni sobretot de sustentar amb proves convincents. Però a tal efecte, en les sentències que comentem, ens trobem que el jutjador, desbordant àmpliament la seva funció jurisdiccional, es converteix, s'atribueix el paper d'analista polític, de sociòleg i fins i tot d'historiador. En comptes de limitar-se a aplicar la llei a uns fets criminals concrets, les sentències, totes aquestes sentències, i el cas Otegi és un exemple perfecte d'això, totes aquestes sentències inclouen una prolixa narració que es pretén fer passar com a fets provats, en la qual s'explica la història d'ETA des del seu origen remot, en els anys 50 del segle passat, i d'una manera detinguda i prolixa fins al moment present, tota la seva evolució, i a més, acompanyat d'extensíssimes disquisicions sobre la fenomenologia de la banda armada, en totes les seves dimensions possibles, socials, polítiques, econòmiques, culturals. És un estudi exhaustiu del que és ETA, en la seva història i en la seva realitat i en les seves múltiples transformacions. Això, evidentment, no té res a veure amb una sentència ni amb l'administració de justícia. Explicar què és ETA, què ha volgut ETA, d'on surt, com s'ha transformat, és feina dels historiadors, dels analistes polítics, però no dels jutges. Ara, això, per què s'introdueix això? I això com s'introdueix en aquestes sentències? I ocupa una part pràcticament majoritària de les sentències. S'introdueix en base a uns exclusivament sobre la base d'informes policials i d'interpretacions moltes vegades grotesques de documentació interna d'ETA. Tota aquesta història, tota aquesta narració que no suportaria un anàlisi mínimament seriós, crític, des del punt de vista històric, etc., ni polític ni res, vull dir, és una autèntica garbuix d'afirmacions basades en especulacions i en consideracions policials, estrictament policials, i que a més es repeteix de forma pràcticament idèntica amb algunes variants en una sentència en l'altra, és un cos
de doctrina que es va transmetent de l'un a l'altre, serveix per encaixar-hi, per encaixar en aquesta història, en el moment oportú de la narració, les actuacions o les manifestacions dels acusats sobre les quals es vol bastir la prova de la seva culpabilitat. De tal manera que tot el que aquestes persones han fet o han dit en la seva normal activitat política apareix perfectament com una confirmació de que tot això obeeix a les directives i a les ordres directes de l'organització ETA. És un treball curiós, gairebé d'orfebreria no jurídica, perquè veritablement no té res de jurídic, però sí gairebé una forma narrativa molt especial. La sentència, ja vaig acabant, la sentència del cas, ara arribo al cas Bater-Agune, és una mostra exemplar d'aquesta perversió consistent en interpretar l'activitat política d'Arnaldo Otegi i els seus companys en els pocs mesos que va estar lliure, que va estar en llibertat anteriors a la seva última detenció, en funció de la idea preconcebuda de que tota aquesta activitat estava integrada en el projecte polític d'ETA i sotmesa a les directrius de la banda. L'apriorisme de l'equació Esquerra-Versale igual ETA no deixa escapatòria possible. Allí on qualsevol observador imparcial hi veuria un colossal esforç per reconduir la lluita del moviment independentista basc per vies exclusivament pacífiques i democràtiques, amb renúncia explícita de la violència, la sentència de 16 de setembre del 2011 hi veu només un intent de refundar la il·legalitzada formació política Batasuna per posar-la al servei de l'activitat terrorista de la banda. No importa que tota l'activitat política d'Arnaldo Otegi en aquest període, totes les seves intervencions públiques i tots els seus escrits hagin anat dirigits inequívocament a propiciar el cessament definitiu de la lluita armada per part d'ETA i hagin apostat pel diàleg i la reconciliació per tal de tancar un conflicte que durava ja més de 50 anys, tal com ha quedat sobradament acreditat al llarg del propi procés judicial. Això no té cap importància. I tot això està present en la causa. La causa recull totes les activitats, tot el que Arnaldo Otegi va fer, amb qui es va reunir, el que va dir a les seves intervencions públiques, el que va escriure, el que se li va interceptar telefònicament, tot això està en la causa. I no té cap importància el que tot això només es pot interpretar d'una manera, que és, com s'ha dit aquí, al servei de la voluntat d'acabar amb una lluita inacabable. Doncs no, tot això es recondueix a una voluntat de reconstruir una formació política que haurà de ser el braç polític al servei de la política i l'estratègia política. L'únic argument que la sentència esgrimeix com a prova definitiva per condemnar-lo és el fet que en cap moment Otegi hagi condemnat ETA ni hagi demanat perdó a les víctimes de la violència. Això és l'única cosa concreta en la qual es basa. És a dir, no havent pogut condemnar-lo per res que hagi fet o dit, se'l condemna pel que no ha fet o no ha dit. Finalment, es tracta, en definitiva, de fer prevaldre la voluntat política d'eliminar l'enemic per sobre de qualsevol lògica jurídica, a costa de suprimir les fronteres, les delicades fronteres, entre dissident i terrorista, entre innocent i culpable. El cas Otegi és un exemple de llibre d'aplicació de l'anomenat
dret penal de l'enemic, regit per normes excepcionals i dintre del qual el procés judicial és entès com un acte més de guerra, destinat a castigar l'adversari, no pel que ha fet, sinó per ser el que és. Una vegada condemnat, Arnaldo Otegi continuarà sotmès a les normes excepcionals de la legislació antiterrorista, que limiten els seus drets com a reclús, li impedeixen d'accedir al tercer grau penitenciari, benefici que li hauria permès d'obtenir la llibertat condicional en complir les 3/4 parts de la condemna. És a dir, si li haguessin aplicat la legislació comú, la llei comú, no la norma excepcional, Otegi ja faria mesos que estaria en llibertat. Per acabar, fa pocs dies que vaig veure en la premsa una notícia inquietant. El Ministeri deia així: el Ministeri de Justícia es planteja demanar aclariments al Tribunal Suprem sobre la condemna d'inhabilitació que li va ser imposada a Arnaldo Otegi. No cal dir que estan intentant trobar alguna manera retorçada, complicada, antijurídica, d'impedir que Arnaldo Otegi, una vegada recuperada la llibertat, pugui presentar-se a les properes eleccions autonòmiques basques. Crec que ho tindran difícil, penso que ho tindran difícil, però no és res impossible al regne de l'arbitrarietat, però em sembla difícil perquè la sentència del Tribunal Suprem diu clarament que hi ha una condemna d'inhabilitació especial, com hem dit abans, però pel mateix temps de la condemna principal de presó, és a dir, per 6 anys i mig, que compleixen a l'abril de l'any que ve, si no m'equivoco. Com s'entén aquest acarnissament? Al meu entendre, té a veure amb la pressió que exerceixen importants sectors nostàlgics de la lluita antiterrorista, presents en els cossos policials i de seguretat, en la judicatura i en la política, que encara no han pogut pair el final de la lluita armada per part d'ETA i que enyoren una situació en la qual s'hi sentien molt ben instal·lats professionalment i que els donava arguments per justificar una política repressiva d'extermini sobre el moviment independentista basc. No tinc cap dubte que Arnaldo Otegi va ser condemnat per la seva aposta per la pau i que per aquest mateix motiu continua encara a la presó. Per tant, considero que és obligació de tots nosaltres denunciar-ho. Moltes gràcies. Deciros que lo de la facilidad de palabra no es hereditaria, por lo que seré breve. Arnaldo nos acaba de llamar hace como una media hora y nos ha dicho que estaba muy ilusionado por este acto y muy agradecido a todos vosotros y que espera el año que viene poder estar con vosotros aquí y poder agradeceroslo personalmente. Moltes gràcies i eskerrik asko.